tot el parc existent per arribar a les diferents àrees ampliades. Una cercavila a l'Arc de Triomf ha servit aquest matí per anunciar el primer Fòrum Mundial dels Animals, el FOMA. Es tracta d'una trobada que començarà el proper dimecres i s'allargarà fins al 3 de maig al Cosmocaixa. El fòrum té com a objectiu conscienciar la societat sobre la protecció i la defensa dels animals. Un objectiu que també defensen els voluntaris de la Gossera de Barcelona, que des de fa mesos es queixen a l'administració de la saturació que pateix aquest centre. Reclamen el nou centre d'acollida que l'Ajuntament es va comprometre a construir per aquest any i alhora volen conscienciar la població que abans de comprar un gos tinguin en compte l'adopció d'aquests animals. Fa un any que el temps que els voluntaris de la Gossera Municipal dediquen a passejar els gossos abandonats s'ha hagut de reduir per força. Des de l'abril de l'any passat, el nombre d'aquests animals s'ha duplicat i arriba ja als 150, un fet que, a més de reduir el temps d'esbarjo, obliga els gossos a compartir gàbies. Són espais petits on els animals gairebé no es poden moure i que no hem pogut gravar perquè els responsables de la Gossera no han permès l'entrada a les càmeres. Per als voluntaris, aquesta situació es podria solucionar si l'administració fes complir la normativa que obliga a posar xip als gossos i preveu multes per als propietaris que els abandonen. L'Ajuntament aquest any ha deixat de fer les polítiques d'adopció i no s'està complint gens la normativa de protecció dels animals. La llei exigeix que els animals es venguin esterilitzats de les botigues i no hi ha ningú que controli això. Els voluntaris reclamen també la construcció de la nova gossera anunciada per l'Ajuntament a Santa Perpètua de Mogoda, un centre que havia d'estar acabat aquest any, però que de moment no compta ni amb el projecte. Durant aquest mandat confio poder tenir aquest parc d'acollida d'animals. Es fa en col·laboració amb l'Ajuntament de Santa Perpètua i també amb el Departament de Medi Ambient de la Generalitat per tal de sumar, diguem-ne, el que serien necessitats de totes tres institucions. Això fa que les coses a vegades siguin una mica més lentes. Estem treballant amb la Direcció General de Medi Natural de la Generalitat, que està fent el projecte del que seria aquest parc d'animals de companyia i jo confio que properament podrem donar a conèixer les característiques del parc. Fins que el projecte no estigui en marxa, els voluntaris de la Gossera continuen reclamant millors condicions per als animals i més campanyes de sensibilització. No deixem les reivindicacions per parlar-vos de la que durant tot el dia ha fet sentir Intermón Oxfam al Parc de la Ciutadella. Es tracta de la festa